L'últim espectacle del Maclari, Somriures i màgia, de Sound of Magic, ha deixat bocabadats als espectadors de l'Auditori d'Atrium. A l'escenari, el Maclari ofereix una combinació d'il·lusions i humor pensada per gent de totes les edats. Mai he fet un espectacle tenint en compte que, que el públic siguin nens. Sempre intento tenir en compte doncs, que hi ha pares i que els pares venen amb nens i que també hi ha gent gran que venen sense nens. No? Llavors, doncs, no sé, a mi m'agrada jugar, implicar tota la família i de fet tots els voluntaris que trec a l'escenari són d'edats molt diferents. Jo penso que el nen potser es queda amb, la part més més visual, més, més, la part més màgica que és la que li entra pels ulls, mentre que l'adult pilla tots els guinyos que, que n'hi ha patades de guinyos en aquest espectacle. Somriures i màgia se serveix d'instruments com una il·luminació molt elaborada, una música especial i la participació del públic per seduir els espectadors i fer-los partíceps de l'obra. L'èxit de convocatòria d'aquest espectacle demostra que la màgia segueix en forma fins i tot en els temps actuals, tan dominats per la tecnologia i els trucs digitals. Jo crec que és com si haguéssim donat una volta i haguéssim ens haguéssim saltat tota la tecnologia per sobre i, i la gent doncs, no, no li dona cap mena d'importància. A, a tot el que no estem fent servir i sí el que és més important, no? el que la gent valora, que potser pot ser doncs, l'habilitat de les mans o com sabem distreure l'atenció. El Mac Lari porta dos anys de gira amb aquest espectacle, amb el que encara ha de recórrer molts escenaris de dins i fora de Catalunya.